Molt bones tardes, el meu nom és Algernon Moncrief, Algy dels amics. Estic esperant la visita del meu millor amic, en Frank Worthing. Entre en Frank i jo sempre estem competint per saber quin dels dos és més guapo, més intel·ligent, més enamorades. En fi, les ocupacions pròpies de l'alta societat. Allò que no sap en Frank és que 10 minuts després de la seva arribada està prevista la visita de Lady Bracknell, la meva tia Augusta, qui arribarà acompanyada de la seva filla Gwendolyn Fairfax i, en conseqüència, cosina germana meva. Entre en Frank i la Gwendolyn s'han iniciat allò que podríem denominar els primers escarsejos amorosos. A mi, si us he de ser sincer, no m'importaria pas en absolut que en Frank s'incorporés a la nostra família. Però abans que això sigui possible, tindrem que aclarir la qüestió de la Cecily. Sí, perquè dijous passat, quan vaig convidar a sopar a casa en Frank, es va deixar oblidada la seva pitillera a la sala de fumar. I vet aquí que quan la vaig obrir era el regal d'una tal Cecily. Dues cosetes més. Estem a Londres, London, finals del segle XIX. I encara que Sir Graham Bell ja fa uns quants anys que ha inventat el telèfon, el telefonino, el mòbil, encara no és d'ús habitual. O sigui que us demano que l'apagueu, que el desconnecteu. No fos el cas que ens poguéssiu acusar de no haver adaptat adequadament l'obra. Aquest és en Lane, el meu majordom i confident. Lane? Bona tarda a tothom. Lane, què tinc que fer ara? La meva agenda, sisplau, Lane. Doncs ha arribat ara a classe de piano, senyor. Oh, classe de piano. Me'n vaig a classe de piano. Fins ara. This thing in life that persuades me to spend time away from you. If you can answer this, you can have them. This is the place to be. Anywhere you can see, there's a lovely view. So many other things to do. Distractions. Ha sentit Lane com toco el piano? No m'ha semblat apropiat escoltar-ho, senyor. Doncs ho sento per tu, Lane, perquè no és que jo sigui un virtuós. No, tothom pot tocar més o menys bé, però jo toco amb una expressió. Sí, el meu fort al piano és el sentiment. La ciència me l'enguardo per a les coses pràctiques de la vida. Parlant de la vida, Lane, te n'has recordat de preparar els sàndwiches de cogombre per a Lady Bracknell? Sí, senyor, allà els té. Perfecte, segur que estan com sempre deliciosos i me'ls menjaré tots. A propòsit, Lane, he vist que el dijous passat, quan van convidar a sopar a Lord Shorman i a Mr. Frank Worthing, es van consumir 8 ampolles de xampany. 8 ampolles i mitja, exactament, senyor. Per què serà que totes les cases de solters són tan aficionats al xampany? Ho pregunto tan sols per curiositat, Lane. Jo ho atribueixo a la bona qualitat del raïm, senyor. De fet, he comprovat més d'1 milió de vegades que a casa d'homes casats el cava és de pitjor qualitat.
Caram, Lane, tan desmoralitzador és el matrimoni. No, senyor, no voldria transmetre aquesta sensació, tot i que jo no puc parlar per la meva experiència. Només m'he casat 2 vegades. 2 vegades. La primera va ser amb una noia de Torregrossa i a fe de Déu que feia honor al nom del poble. Era alta com una torre i grossa com una fulla. La segona vegada... Lane, no sé si m'interessa massa la teva vida sentimental, pots retirar-te. Les idees del Lane sobre el matrimoni em semblen una miqueta relaxades i la veritat, si les classes inferiors no ens donen un bon exemple, per a què dimonis serveixen? Lane, vagi a obrir ràpidament! Sí, senyor. A veure qui és, suposo que l'en Frank. Ai. Distractions. Butterflies are passing on my tongue. El senyor Frank Worthy. Ei! Com estàs, Frank? Què et porta a London? Oh, diversió, diversió! Sempre mitjana. Em sembla que és costum de la bona societat prendre alguna coseta a les 5. On has estat des del dijous? He anat al camp. I què dimonis hi fas enterrat allí? Quan un és a Londres es diverteix, quan és al camp diverteix als altres. Una cosa bastant avorrida, t'ho asseguro. Oh, i a qui diverteixes? Veïns! Veïns, ja has trobat veïns agradables. Lamentable, no t'hi tractes en camp? Vaja, doncs sí que has de divertir-los. Per què ve tant... I tant, que esperes per al té? A Lady Bracknell, és a dir, a la meva tia Augusta i a la Gwendolyn. Vaja, magnífic. Sí, magnífic, però molt em temo que a tia Augusta no li agradi massa la teva presència aquí. Per què? Benvolgut, Frank, la teva manera de festejar la Gwendolyn és lamentable, gairebé tan lamentable com la manera que té la Gwendolyn de festejar-te a tu. Estic enamorat de Gwendolyn. He vingut expressament a Londres amb la intenció de declarar-me a ella. Bandarra, no m'havies dit que havies vingut a divertir-te, o sigui que has vingut per negocis. Que poc romàntic arribes a ser. Estar enamorat pot ser romàntic, però declarar-se. No has pensat que poden dir-li a un que sí, i aleshores, adeu interès. L'essència mateixa del romanticisme és la incertesa. La veritat és que si alguna vegada arribo a contraure matrimoni, faré tot el possible per oblidar-ho. No ho dubto, benvolgut Algi. Les lleis del divorci van ser creades per a gent de ment tan fina com la teva. No! Tingues la bondat de no tocar els sàndwiches de cogombre. Els han preparat especialment per a tia Augusta. Però si tu te'ls estàs menjant... És molt diferent, és la meva tia. Pren. Aquí en tens de mantega. Saps? És com si ja estiguéssiu casats, però encara no ho esteu, ni ho estareu mai, probablement. I puc preguntar per què? I tant, en primer lloc, les noies no es casen mai amb l'home amb qui flirteixen, no ho troben de bon gust. Això és ridícul. És una veritat com un temple. En segon lloc, jo no dono el meu consentiment. Sí, el meu consentiment. La Gwendolyn és cosina germana meva i no autoritzaré el teu matrimoni amb ella fins que no m'aclareixis la qüestió de la Cecily. Lane! Cecily? Jo no coneixo ningú amb aquest nom. Què vols dir, Cecily? No coneixo cap de Cecily. Lane, porti'm la pitillera que el senyor Frank Worthing es va deixar oblidada la passada nit a la sala de fumar. Vaja, podries haver-me dit que havies trobat la meva pitillera. M'hauries estalviat un munt de trucades a escondallar. Ja estava fins i tot a punt d'oferir una recompensa. Home, en aquest cas... Sí, però trobava la cosa i ja veiem. Ara que veig la inscripció que hi ha aquí dintre, me n'adono que aquesta pitillera no et pertany. Com que no, pertany? Si tu me l'has vist a les mans un miler de vegades, a més és indigne d'un cavaller com tu llegir una pitillera privada. Va, l'absurd és tenir una regla fixa sobre el que s'ha o no s'ha de llegir. Més de la meitat de la cultura moderna depèn del que no hauria de llegir-se. Estic perfectament d'acord amb tu. Torna'm la pitillera.
Sí, però aquesta pitillera no és teva, aquesta pitillera és el regal d'algú que es diu Cecily i tu m'acabes de dir que no coneixes a ningú amb aquest nom. Està bé, doncs et diré que aquesta Cecily és una tia meva. Una tia teva, alça petaca. Sí, una senyora encantadora. Va, torna'm la pitillera. Sí, però per què la teva tia et diu oncle seu? Mira, recorda la petita Cecily amb tot el seu afecte. Què hi ha de particular? Totes les ties han de ser grans. Venia de petites? Sí, comprenc perfectament que la teva tia pugui ser allò que es diu petiteta. Ara bé, que una tia, sigui de la grandària que sigui, tracti d'oncle al seu propi nebot, és per a mi una cosa absolutament incomprensible. A més, tu no et dius John, sinó Frank. No, jo no em dic Frank, sinó John. Tu sempre m'has dit que et deies Frank. Jo t'he presentat a tothom com a Frank. Tu respons al nom de Frank. És més, tens l'aparença de dir-te Frank. És la persona amb més aparença de dir-se Frank que he vist en tota la meva vida. A les teves targetes, Elaine, sisplau. Porti'm el targeter, Elaine. Quines coses de dir, que et dius John i no Frank. A veure... Aquí. Frank Worthy, Albany 4, conservaré aquesta targeta com a prova de que et dius Frank, per si alguna vegada tractes de negar-ho a mi, a la Gwendolyn o a qui sigui. Està bé, et diré que em dic Frank a Londres i John al camp, i aquesta pitillera me la van regalar al camp, ja estàs satisfet? Sí, però... Però per què la teva tia et diu oncle seu, Tingues la bondat de dir-me per què et dius Frank a London i John al camp. Està bé. Mira, el difunt senyor Thomas Cardew, de fet l'explicació no pot ser més senzilla, el difunt senyor Thomas Cardew em va anomenar en el seu testament tutor de la seva neta, la senyoreta Cecily Cardew. Cecily Cardew. Sí, Cecily Cardew, i aquesta, per motius de respecte que tu ets incapaç de comprendre, m'anomena oncle i viu al camp, a la casa que tinc allà, sota la tutela de la seva institutriu, la senyoreta Prism. La senyoreta Prism. I on és aquest lloc al camp? Això no t'interessa, no penso pas a convidar-te. Ja ho sé, però digue'm, per què et dius Frank a London i John al camp? Molt bé, però abans dona'm la pitillera. Ai, que pesat amb la pitillera. Doncs mira, aquí la tens. Sigues franc amb mi. Ara l'explicació, i procura que sigui inversemblant. La meva explicació no té res d'inversemblant. No pot ser més senzilla, és la que t'he donat abans. Però digue'm, per què et dius Frank a London i John al camp? Doncs perquè, mira, quan s'és tutor no hi ha més obligació que adoptar una actitud moral severíssima. I aquesta actitud moral tan severa doncs és una mica nociva per a la salut i el bon humor. Doncs a la fi de poder fer alguna escapadeta a Londres de tant en quant... No! Sí, m'he inventat un germà que es diu Frank, que viu a Londres i que les seves contínues calaverades m'obliguen a intervenir constantment. Aquesta és la veritat pura i simple. Amic meu, la veritat poques vegades és pura i mai simple, afortunadament. La vida moderna seria avorridíssima si fos així, i la literatura moderna completament impossible. No et moguis, Frank! Saps què ets tu? Sí, senyor, saps què ets? Tu ets un bomborista! Sí, senyor, ets un dels bomboristes més avançats que conec. I què dimonis és això de bomborista? Mira, tu t'has inventat un germà menor molt útil, en Frank, per tal de poder venir a London quan et plagui, oi? Doncs jo, amb l'objecte de poder escapolir-me de London quan em vingui de gust, he inventat un amic, un tal Bunbury, que viu al camp i està molt, però que molt malalt. Si no fos per les contínues recaigudes del pobre Bunbury. Aquesta mateixa nit, si no fos pel Bunbury, em seria impossible acceptar la teva invitació per anar a sopar al Tiffany's, ja que havia quedat amb tia Augusta. Però què dius si jo no t'he convidat pas a sopar? Ja ho sé, ets un deixat quan es tracta de convidar. Faries millor anar a sopar amb la teva tia Augusta. No tinc cap intenció. I mira, ara que sabem que ets un bomborista declarat, he d'ensenyar-te les regles. Perdona, però no vull saber-les. Si Gwendolyn em diu que sí, estic resolt a matar el meu germà. I si em diu que no, Cecily comença a interessar-se també massa per ell. T'aconsello que facis el propi amb aquest amic tan aixecós. Per res del món.
I tu mateix, si alguna vegada arribes a contraure matrimoni, estaràs encantat de conèixer a Bunbury. Un home que es casa sense conèixer a Bunbury està perdut. Si em caso amb una noia com Gwendolyn, estic convençut de que no necessitaré gens ni mica conèixer Bunbury. Oh! Llavors ho necessitarà la teva dona. No vulguis ser cínic, és molt fàcil. Amic meu, avui en dia no hi ha res que sigui gens fàcil, però tot hi ha una competència atroç! Lane, vaig obrir! Ràpidament! Ai, qui deu ser? Ja m'ho imagino. Lane! Ai, Lane sobretot. Si és la inspecció d'Hisenda, recordi que el senyor tributa a Andorra. Molt bé. Frank, escolta, aquesta deu ser Lady Brandon i Augusta, sí. Només ella toca d'una manera tan wagneriana. Bé, ella i Hisenda. Escolta, Frank, si aconsegueixo endur-me a ti, Augusta, perquè puguis declarar-te a la Gwendolyn, em convidaràs a sopar aquesta nit al Tiffany's? Si no tinc més remei... Fet! Però després no et facis enrere. No suporto les persones que no tenen paraula en les coses del menjar. Lady Bracknell y la señorita Gwendolyn Fairfax. Buenas tardes, Algernon. Bienvenida, tía Augusta. Señor, Gwendolyn, estimada, estás elegantísima. Como siempre, ¿verdad, señor Worthing? Ciertamente es usted perfecta, Lady Fairfax. Ay, no me quite usted las esperanzas. Espero todavía mejorar en muchos sentidos. disculpa el retraso, Algernon, pero no he tenido más remedio que ir a casa de la pobre Lady Harbury. Desde que murió su marido, no había tenido ocasión de visitarla. En la vida he visto mujer más cambiada. Parece 20 años más joven. Y ahora tendrás la bondad de darme una taza de té y uno de esos deliciosos sándwiches de pepino que me prometiste. Enseguida, tía Augusta. ¿Quieres venir a sentarte aquí, Gwendolyn? Gracias, mamá, pero estoy bien aquí. Lane, on has posat els sàndwiches de cogombre que et vaig encomanar especialment per a tia Augusta? Me'ls he menjat tots, estaven boníssims. Ho sento, senyora, 2 vegades al mercat i m'ha estat impossible trobar cogombres. 2 vegades al mercat i no has trobat cogombres? Sí, senyor, ni tan sols pagant al comptat. I ni tan sols pagant al comptat. Molt bé, Lane. Pots retirar-te. Tía Augusta, ya lo has oído. No había pepinos en el mercado, ni tan siquiera pagando al contado. No importa, Algernon. Tomé algunos pastelillos en casa de Lady Harbury, que ahora parece ser que se dedica plenamente a la buena vida. Tía Augusta, lamento comunicarte que me va a resultar completamente imposible quedarme a cenar con vosotras esta noche. Espero que no, Algernon. Me estropearías la velada y tu tío tendría que cenar arriba. Lo siento infinito, tía Augusta, pero acabo de recibir un telegrama urgente desde el campo. Se trata de Bunbury, mi amigo, el que está enfermo. Ya sabes, ha sufrido una recaída y está muy, pero que muy malito. Mi obligación es estar junto a él. ¡Qué extraño! La verdad es que este señor Bunbury tiene una salud imposible y me parece que ya va siendo hora que se decida a ponerse bien o a morirse de una vez. Esa irresolución es absurda. De ninguna manera pruebo esa simpatía moderna hacia las personas enfermas. Y dile al señor Bunbury que haga el favor de no tener una recaída el sábado, pues te necesito para preparar el concierto. Se lo diré a Bunbury, tía Augusta, si es que no se ha desmayado antes. En cuanto al concierto del sábado, no te preocupes, tía Augusta, porque seguro que Bunbury se ha recuperado. Por cierto, tía Augusta, el concierto del sábado ofrece serias dificultades porque, ¿sabes? Si la música es buena, la gente no habla, y si es mala, no escucha. Tía Augusta, ¿tendrías la bondad de acompañarme al piano a fin de que pueda mostrarte los programas que he preparado para el concierto? Gracias, Algernon, gracias. Eres muy considerado. Estoy segura que el programa será encantador. Y no quiero canciones francesas. No. La gente se escandaliza y lo encuentra vulgar. O se ríe a carcajadas, lo cual es muchísimo peor. Tienes razón, tía Augusta. Antes de retirarnos, ¿te apetecería una copita de ginebra? Claro que sí. Inmediatamente.
Cargadita, como siempre. ¿Otra? ¿Cómo no? ¿Una tercera? Por supuesto. ¿Una cuarta? Es suficiente. Gwendolyn, ten la bondad de seguirme. Enseguida, mamá. Ay, Mari. Una tarda plujosa, però magnífica. De veritat, senyoreta Fairfax. No anirà vostè a parlar-me del temps, senyor Worthing. Sempre que una persona em parla del temps, estic segura que du altra intenció i això em posa nerviosíssima. I jo duc altra intenció. Ja m'ho figurava. Jo mai m'equivoco. M'agradaria aprofitar l'absència temporal de Lady Gaga. Li aconsello per descomptat que ho faci. La mamà té una manera de tornar a entrar de sobte a una habitació que més d'una vegada he hagut de cridar-li l'atenció. Bé, senyoreta Fairfax, des que la vaig conèixer a vostè, doncs la vaig conèixer, llavors doncs no vaig conèixer ja ningú més. Sí. Jo la conèixer-la i... Sí, ja me'n faig càrrec. I tant de bo hagués estat vostè una mica més expressiu. En públic, almenys. Ha tingut vostè per a mi sempre un atractiu irresistible, fins i tot sense conèixer-lo. Vivim, com vostè sap, senyor Worthing, en una època d'ideals. És un fet que se'n recorda constantment en les revistes mensuals més cares. Doncs bé, el meu ideal ha estat sempre estimar un home que es digués Frank. Frank, no sé què té aquest nom, que m'inspira una absoluta confiança. Des del moment en què Algernon em va dir que tenia un amic que es deia Frank, vaig comprendre que estava destinada a estimar-lo a vostè. Però realment vostè m'estima. Apassionadament, Frank. Ja, però si el meu nom no fos Frank, no podria estimar-me per això. Ja, però vostè es diu Frank. Ja, però suposem que no me'n digués, deixaria d'estimar-me. Això és evidentment una especulació metafísica. I com la majoria d'especulacions metafísiques, no tenen res a veure amb la vida real. Doncs confesso que a mi em té sense cura dir-me Frank. De fet, trobo que un nom no m'acaba d'escaure gaire. Com que no? Li escau a vostè perfectament. Jo trobo que hi ha noms molt més bonics. John, per exemple, sense anar més lluny, és un nom preciós. John. No té la més mínima música, no produeix cap vibració, no emociona. He conegut diversos Johns i tots, sense excepció, eren d'una lletgesa extraordinària. A més, John és el nom de tots els criats i jo compareixo a tota dona que es casi amb un home que es digui John. Probablement no coneixerà mai el plaer. L'únic nom que mereix la meva confiança és Frank. Senyoreta Fairfax, Sí. cal que em vagi a batejar immediatament. Que ens casem immediatament. Casar-nos, senyor Worthing. Casar-nos. Sí, jo l'adoro, però vostè encara no se m'ha declarat. Ja, vol que ho faci ara mateix? Em sembla una ocasió excel·lent. I per evitar-li tota possible desil·lusió, senyor Worthing, em crec en el deure de confessar-li que estic completament resolta a dir-li que sí. Oh, Gwendolyn, estimada. Sí, Frank, què té vostè que dir-me? Vostè ja sap el que he de dir-li? Sí, però vostè no ho diu. Està bé. Demà. Senyoreta Fairfax, Sí. vol ser vostè la meva dona? Esclar que vull, Frank! Ai, miri que ha tardat vostè temps en dir-ho. Em temo que en el tema de declaracions vostè no té molta experiència. Vostè és l'única dona que ha arribat a interessar-me de veritat.
Sí, però els homes es declaren moltes vegades per practicar. Ai, quins ulls més meravellosos que té vostè, Frank. Espero que sempre em miri així, sobretot quan hi hagi gent a davant. Señor Worthing, haga el favor de levantarse. Esa postura se puede calificar de indecorosa. Mamá, te ruego encarecidamente que te retires. Estás en un lugar inadecuado. Además, el señor Worthing no ha terminado todavía. ¿Terminar qué? Mamá, el señor Worthing y yo estamos comprometidos. Tú no estás comprometida con nadie. Cuando tú estés comprometida, tu padre o yo te lo comunicaremos. Un compromiso siempre una especie de sorpresa, agradable o desagradable, según las circunstancias. Y estas cosas no se pueden dejar al capricho de las jovencitas. En primer lugar, haré algunas preguntas al señor Worthing. Así que haz el favor de esperarme en el coche. Mamá. ¡Al coche he dicho, Gwendolyn! Mamá. ¡Al coche, Gwendolyn! Sí, mamá, sí. Adeu, señor Worthing. Adeu. Señor Worthing, puede usted tomar asiento. Gracias, estoy bien de pie. Levanta el barret, no hi caigo. En primer lugar, debo de decirle que usted no figura en mi lista de elegibles. Y eso que poseo la misma lista que la duquesa de Bolton. Pero no obstante, estoy dispuesta a anotar su nombre siempre y cuando sus respuestas sean las que una madre preocupada por la felicidad de su hija tenga derecho a exigir. A ver, ¿usted fuma? Sí, he de confesar que fumo. Me alegra saberlo. Todos los hombres han de tener una ocupación, sea cual sea. Hay demasiados hombres ociosos. A ver, ¿qué edad tiene usted? 29 años. Una edad excelente para contraer matrimonio. Yo siempre he creído que un hombre que piensa en casarse lo ha de saber todo o nada. ¿En qué caso se encuentra usted? Yo no sé nada. Me alegra también. Nada mejor que la ignorancia natural. La ignorancia es como una especie de delicada fruta exótica. Tócala y al instante pierde la luminosidad. Estas teorías modernas sobre la educación son de lo más perniciosas. Afortunadamente, la educación no produce el menor efecto. Si lo produjese, sería un serio problema para las clases altas. A ver, ¿qué renta tiene usted? De 7 a 8.000 libras al año. ¿En tierras o en títulos? En títulos principalmente. Eso es satisfactorio. También poseo una casa de campo, con unas tierras anexas a ella, unas 900 fanegas. Pero mi verdadero capital para nada procede de ellas. Los únicos que le sacan partido son los cazadores furtivos. ¿Una casa de campo? ¿Cuántas alcobas? Bueno, pondremos en claro ese punto más adelante. Y me figuro que usted también tendrá alguna casa propia en Londres, ¿verdad? Como usted puede suponer, una muchacha de gustos sencillos como Gwendolyn no va a vivir en el campo. Sí, también poseo una casa en la plaza de Belgrave. ¿En qué número de la plaza de Belgrave? El 149. ¡Vaya! El lado que no está de moda. Sin embargo, eso tiene fácil solución. ¿La moda o el lado? ¡Ambos, si es preciso! Veamos ahora. ¿Qué opiniones políticas tiene usted? Me temo que no tengo, soy liberal. Bueno, pondremos conservador. Al fin y al cabo viene a ser lo mismo. Pasemos ahora a detalles de menor importancia. ¿Los padres de usted viven? Me temo que he perdido a ambos, Lady Bragner. Señor Worthing, perder a uno de ellos puede parecer una desgracia, pero perderlos a los dos es realmente una negligencia. Bien, ¿qué era su padre de usted? ¿Provenía de la aristocracia? Bueno, la verdad es que
Es que dije que había perdido a ambos cuando lo más correcto hubiese sido decir que ellos me perdieron a mí. A estas alturas, pues no sé quién soy, fui encontrado. ¿Encontrado? Sí, el difunto señor Thomas Hardy, un anciano caritativo y de buen corazón, me encontró y me puso el nombre de Worthing simplemente porque en aquel momento llevaba un billete de primera clase para Worthing. ¿Y dónde ese señor tan caritativo que en su bolsillo llevaba un billete de primera para Worthing lo encontró a usted? En una maleta. ¡Ay, en una maleta! En una maleta verde, con un asa, dos cierres, en fin, una maleta normal y corriente. ¿Y dónde encontró esa maleta normal y corriente? En el guardarropa de la estación Victoria, se la dieron equivocadamente por la suya. ¿En el guardarropa de la estación Victoria? Línea de Brighton. La línea es lo de menos, señor Worthing. Tengo que confesarle que esto que me dice usted me desconcierta bastante. Nacer o ser criado en una maleta, con asas o sin ellas, me parece un desprecio hacia todas las conveniencias de la vida en familia. Oh, y en cuanto al sitio, ¿sería posible que el guardarropa de una estación ferroviaria sirva para ocultar alguna indiscreción social? Pero en modo alguno sirve como base estable para tener una reposición reconocida en la alta sociedad. Pues ya podrá decirme usted qué puedo hacer. Estoy dispuesto a cualquier cosa con tal de hacer feliz a Wendell. Señor Worthing, le aconsejo que usted trate de adquirir lo antes posible unos parientes presentables y que haga un último esfuerzo por descubrir a su padre o a su madre. Con uno basta, antes de que termine la temporada. Pues yo lo que puedo presentarle en todo momento es la maleta y me parece que puede darse usted muy por satisfecha. ¿Darme por satisfecha? ¿Pero qué se ha creído usted? Supongo que no tendrá la pretensión que Lord Bracknell y yo vayamos a consentir que nuestra hija única, educada con el mayor esmero, vaya a contraer matrimonio con un equipaje. Buenas tardes, señor Worthing. Buenas noches, Lady Bracknell. Ta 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 ta. Vols fer el favor de deixar de tararejar aquesta marxa fúnebre? Que la Gwendolyn t'ha dit que no, eh? Sempre està refusant els seus pretenents. Em sembla que la Gwendolyn té algun problema en la seva naturalesa. La de Gwendolyn va com la seda. Ens hem compromès. La que no suporto és a la seva mare. En la meva vida havia conegut monstres semblants. Ai, perdona, no recordava que era la teva tia. I ara, si a mi m'encanta sentir parlar malament dels meus parents, de fet és el que m'ajuda a suportar-los. Això és una ximpleria. És una veritat com un temple. I tu? Li has dit a la Gwendolyn la veritat que et dius Frank a London i John en el camp? Amic, la veritat no és cosa per a ser dita una noia guapa, bonica i càndida com la Gwendolyn. No tens ni idea de com tractar les dones. Però què dius, benvolgut amic? Mira, l'única manera de tractar bé a una dona és fent-li l'amor. Si és bonica i si és lletja, fent-li a la del costat. Més tonteries. I tu, company, què passa amb aquest calavera d'en Frank? Abans de que acabi la setmana m'hauré desfet d'ell. Diré que ha mort d'una apoplexia. Cada dia es mor algú d'apoplexia, oi? Però la apoplexia no és hereditària? No seria millor d'una pulmonia fulminant? I les pulmonies fulminants no són hereditàries? Segur! Bé, doncs el meu pobre germà Frank ha traspassat de sobte a conseqüència d'una pulmonia fulminant i així quedó lliure. Però m'acabes de dir que la teva neboda Cecily Cardew, la teva pupil·la, estava molt interessat en el teu germà Frank. No serà un daltabaix per amb ella? Cecily no és una estúpida neneta romàntica. M'encantaria conèixer la Cecily. Ja me'n cuidaré jo de que no la coneguis. És preciosa. Ja li has dit a la Gwendolyn que la Cecily és preciosa? I per què ho havia de fer? Cecily i Gwendolyn seran segurament bones amigues. M'hi jugo qualsevol cosa, que al cap de 2 minuts d'haver-se conegut ja es diran germanes l'una a l'altra. Benvolgut amic, les dones només es tracten de germanes quan ja s'han tractat d'altres coses. Que no toca, que no està sonant el timbre. Què passa ara? Lane, baix, obre immediatament. Sí, senyor.
senyor. Ai, tinc una oïda finíssima. La senyoreta Fairfax. Oh, m'acuerdo. Hola, Germán, he vingut a buscar el bolso que s'ha deixat la mama. Oh, Algir, Sí. fes el favor de girar-te l'esquena. Tu també, Elaine, he de dir-li una cosa privada al senyor Murphy. Gwendolyn, estimada. Frank, és possible que mai siguem un matrimoni. Avui dia hi ha pocs pares que facin cas dels desitjos dels seus fills. Aquell antic respecte que es tenia a la joventut s'ha perdut del tot. I jo mai he tingut cap influència sobre la mamà, però encara que em casin amb un altre home, encara que mai siguem marit i muller, res podrà alterar l'amor que jo sento per vostè. Gwendolyn, estimada. El seu nom de pila produeix en mi un sortilegi irresistible. La senzillesa del seu caràcter m'ho fa deliciosament incomprensible. Tinc la seva direcció d'Albany, però quina és la del camp? Anoti. Sí, Markhouse, Markhouse, Walton, Walton, Hertfordshire. Hertfordshire. Heath. Suposo que el servei de correus és eficient, oi? L'escriuré cada dia. Gwendolyn, estimada. Fins quan es queda vostè a Londres? Fins dilluns. Fins dilluns, perfecte. M'acompanya vostè al cotxe? Sí, jo l'acompanyo. Algir, ja pots girar-te, tu també, Elaine. gràcies. Jo acompanyaré a la senyoreta Fairfax al cotxe. Ai. Lei. Esperi un momentet. Lei. Senyor. Lei. Una cançoneta. Vinga. Chim chimirim, la sort s'expressa amb mi. Chim chimiro, si em dones la mà et donaré sol. Si em dones la mà, et donaré sol. Elaine, preparin. No es prengui confiances amb el senyor. Preparin una copeta de gerès, sisplau. Marxant una copita de jerez. Elaine, és més que probable que el senyor baixi aquest cap de setmana a bomboritzar. A bomboritzar, senyor, molt bé, senyor. Vull que em prepari l'equipatge de costum, I Elaine. tant, senyor. Elaine, espero que aquest cap de setmana faci bon temps, Elaine. Aquí mai fa bon temps, senyor. Caram, Elaine, és vostè el perfecte pessimista. Faig tot el possible per complaure'l, senyor. Una noia tan, és l'única noia que ha aconseguit interessar-me realment. Pots saber què és el que et fa tanta gràcia? Res, és que estic una mica amoïnat a causa del meu amic, el pobre Bumburi. Si no vas amb compte ja veuràs com aquest amic Bumburi t'acaba embolicant en un mal pas. M'encanten els malpassos. De fet, són els únics que mai no són seriosos. Una altra tonteria, Algi. Només fas que dir tonteries. Com tothom, amic meu. Com tothom. Did I ever take you in my arms, look you in the eye, tell you that I do? Did I ever open up my heart and let you look inside? If I never did, I was only waiting for a better moment that didn't come. There never could be a better moment than this one. This one is lighting above the ocean. A God is writing that all is right. Like the water and like the rainbow. Fade this one to black. Did I ever touch
touch you on the cheek, say that you will learn. Thank you for the smile. Did I ever knock upon your door, try to get inside? You never did. I was only waiting for a better moment that could come. There never could be a better moment than this one. This one is gliding above the ocean. Our God is riding on this land. Saps que ja no hi haurà primavera si tu no estàs a la meva vora. La primavera ha arribat i jo sé per què ha estat. D'entre els dots que ofereixes és com una flor. Cecily, no li sembla que aquesta tasca de regar les flors seria més d'incumbència del jardiner? Sobretot tenint en compte els plaers intel·lectuals que estan esperant-la. Té la gramàtica alemana sobre la taula, així que faci el favor d'obrir-la per la pàgina 15. Però si no m'agrada l'alemany, és una llengua que no li senta bé a ningú. És més, crec que després de la lliçó d'alemany estic més lletja. El seu tutor vol que vostè rebi una educació esmeradíssima. I ahir, abans de partir a Londres, em va recomanar molt especialment la seva lliçó d'alemà. Ai, el benvolgut oncle John és tan seriós, de vegades està tan seriós, que em penso que no es troba bé. El seu tutor gaudeix d'una salut immillorable i no conec una persona amb més alt sentit de la responsabilitat i del deure. Aquest és el motiu pel qual ell fa aquesta cara de recorriment quan estem els tres junts. Cecily, em sorprèn sentir-la parlar així. El senyor Worthing té moltes coses en les que pensa i no pot entregar-se a frivolitats ocioses. Pensi vostè la constant preocupació de la que és causa el seu germà, aquell desgraciat jove. L'oncle John hauria de deixar aquest desgraciat jove venir aquí de tant en tant. Podríem exercir sobre ell una benèfica influència? Sí, senyoreta Prism, vostè podria exercir-la. Vostè sap de geologia i sap d'alemany i aquestes coses influeixen molt sobre un home. No crec que pogués influir ni gens ni mica en un caràcter que, segons diu el seu propi germà, és d'una debilitat i una inestabilitat sense remei. No, jo no crec amb aquesta mania moderna de convertir en bones a les males persones en un obrir i tancar d'ulls. Tothom recull el que sembra. I ara, Cecily, faci el favor de deixar aquest diari, perquè realment no veig cap necessitat de que vostè porti un diari. El duc per anotar-hi els secrets meravellosos de la meva vida. Si no els anotés, estic segura que me n'oblidaria d'ells completament. La memòria, estimada Cecily, és el diari que tots portem amb nosaltres. Sí, però no registra més que moments que no han succeït mai ni podran arribar a succeir. Em sembla que la memòria és la responsable d'aquelles novel·les escrites en 3 volums. No parli així de les novel·les de 3 volums, Cecily. Jo també vaig escriure una novel·la a la meva joventut. De debò, senyoreta Prism? Suposo que no acabaria bé, oi? Detesto les novel·les que acaben bé. M'entristeixen horriblement. Doncs els bons acabaven bé i els dolents eren castigats. Així ho requereix sempre la ficció. Bé, suposo que ha de ser així, però em sembla molt injust. I, senyoreta Prism, va arribar vostè a publicar la seva novel·la? Ai, no. Aquell manuscrit va ser extraviat i al final va resultar impossible recuperar-lo. Però bé, Cecily, aquestes disquisicions no tenen res a veure amb els seus estudis. Bé, però si estic veient venir el reverend Chasuble. El reverend Chasuble? Sí. Quina alegria veure'l per aquí. Hola, què tal? Com anem? Tot bé, senyoreta Prism? Precisament la senyoreta Prism es queixava d'una miqueta de migranya. No creu que li aniria la mar de bé anar a donar un tomet pel jardí? Però, Cecily, jo no he dit res de migranya. Sí, senyoreta Prism, però jo sé que vostè té una miqueta de migranya. Era això el que no em deixava concentrar a la lliçó d'alemany. No serà pas vostè una noia desaplicadeta, Molt em temo que sí. Si jo tingués l'honor de ser un deixeble de la senyoreta Prism,
sempre estaria pendent dels seus llapis. Parlo metafòricament. Una metàfora treta de les mansanes. I en fi, el senyor Worthing no ha tornat encara a la ciutat. No l'esperem fins al dilluns. El senyor Worthing no és un d'aquells homes obcecats amb la diversió i el bunga-bunga, a diferència del seu germà. En fi, no voldria entretenir més a Igèria i a la seva deixeble. Igèria? Em dic Letícia, reverend. Sí, ja ho sé, dona, ja ho sé, és una al·lusió clàssica presa d'autors pagans. En fi, tindré l'honor de veure-la aquesta tarda a la meva oratòria. I si anéssim a fer una volteta? Perquè ara efectivament sí que crec que tinc una mica de migranya i anant en una passejadeta me vindria molt bé. Oh, i tant, miri, podríem arribar-nos fins a l'església i després tornar amb un passeig agradable, Doncs em sembla molt bé. Molt bé. I vostè, mentrestant, Cecily, em farà el favor d'estudiar la lliçó d'economia política. El capítol sobre el Brexit pot saltar-se, ja que és massa sensacionalista. Inclús els problemes econòmics tenen la seva part de la dramàtica. Oh! La migranyeta. Ai. Fins i tot els problemes econòmics tenen el seu costat melodramàtic. Tenir tutor és un incordio. Tenir tutor és un incordio. Ves a l'habitació, que avui has d'estudiar, que has d'estudiar una mica de llengua alemana. Jo he crescut per aquestes contrades, amb l'oncle John i la presa emborxant. Fes el que et diuen, no t'escaparàs. Somio en veure el germà desgraciat de l'oncle John i només faig que sentir maleses en contra seu, però si pogués encandilar la seva màgia seria meu. Tenir tutor és un incordio, tenir tutor és un incordio. Ves a l'habitació, que avui has d'estudiar una mica de llengua alemana. Guten Nacht, guten Nachmittag, guten Nacht. Ah, sí? Doncs Sasha Dodge, què vol dir? A passeig l'alemany, a passeig l'economia política i a passeig la geografia. No penso estudiar mai més. Senyorita Carden, el senyorito Frank Worthing acaba d'arribar de l'estació. Frank Worthing, Albany 4. És el germà de l'oncle John. ¿Le ha dit que el señor se va a Londres? Sí, señorita, y ha parecido que esto le extrañaba. A veces le comentaba que usted y la señorita Prism están aquí con dos gallines cacareando, que si fulanito me gusta, que si menganito me cita, y me ha dit que volia parlar sola amb vostè. Doncs digui-li al senyor Frank Worthing que passi i crec que ja pot anar preparant l'habitació de convidats. Ai, sí, senyorita. No he conegut mai a una persona realment dolenta. Ai, i si és com tots els altres homes? Doncs sí, assembla. La senyoreta Cecily Cardew, si no m'equivoco. Sí, i vostè, pel que posa a la seva targeta, és en Frank Worthing, el germà de l'oncle John, el bala perduda. Bala perduda? Per res del món voldria, senyoreta Cecily, que vostè pensés que jo sóc un... bala perduda? Doncs si no ho és, ens ha estat enganyant vostè d'una manera imperdonable. Espero que no porti una doble vida fent veure que és un depravat i vivint com un home decent. Això seria hipocresia. Senyoreta Cecily, la veritat és que durant algun temps haig estat una mica aixalabrat. Doncs m'alegra saber-ho. Encara que si he de ser completament sincer amb vostè, senyoreta Cecily, l'haig de confessar que durant tota la meva vida he tractat de ser tot lo dolent i pendo que he pogut.
Celebro saber-ho, però no crec que això sigui motiu d'orgull. Oh, no. No. Tot i que deu haver estat una experiència molt agradable per a vostè. Molt més agradable és estar ara i aquí amb vostè, senyoreta Cecily. I digui, per què ha vingut? El meu oncle John no tornarà fins dilluns per la tarda. Oh, quina llàstima, perquè jo precisament haig d'agafar el primer tren que surt el dilluns a primera hora del matí. Tinc una entrevista de negocis a London. I no pot esperar vostè fins que arribi el meu oncle John? Sé que vol parlar amb vostè dels detalls de la seva emigració. De la què? De qui? De la immigració de vostè. Ha anat precisament a Londres a comprar-li l'equip. L'equip? Per res del món deixaria que en John em comprés l'equip. Té un gust lamentable. Sobretot pel que fa als mocadors. Quina falta li faran els mocadors a Austràlia? Austràlia? Abans la mort. Doncs si ho té vostè tan clar, l'altre dia, el dimecres, va dir que hauria de vostè escollir entre l'altre món i Austràlia. Ah, no. Les notícies que he rebut tant de l'altre món com d'Austràlia no són per animar a ningú. Jo prefereixo aquest món, senyoreta Cecily. I és vostè prou bo per ell? Molt em temo que no. Per això penso que vostè, senyoreta Cecily, podria ajudar-me a reformar. Sí, vostè podria fer d'això la seva missió a la Terra. Molt em temo que aquesta tarda no tindré temps. Bé, aleshores em tindré que reformar jo solet. Podria vostè provar? Provaré. Cecily. Frank! Cecily. Frank! Cecily. Frank! Pero el tiempo que te quede libre, si te es posible, dedícalo a mí. El tiempo que te quede libre, si te es posible, dedícalo a mí. No importa que sean 2 minutos o si es uno solo, yo seré feliz. Con tal de que vivamos juntos lo mejor de todo, dedicado a mí. Y luego, cuando te reclamen y otra vez te llamen, volveré a decir, pero el tiempo que te quede libre. Si te es posible, dedícalo a mí. Ja em sento millor. Doncs em sap greu dir-li que té vostè pitjor cara. És que no he menjat res, estic en dejuni. Ai, quin cap el meu! Com puc haver oblidat que per fer una vida completament nova s'ha de tenir una alimentació sana i abundant? Vol que entrem? I tant. Cecily, és vostè la noia més bonica que he vist en tota la meva vida. La senyoreta Pris em diu que la bellesa és un parany. Sí, un parany on voldria caure qualsevol home amb 2 dits de seny. Doncs en el meu no voldria pas que hi caigués un home assenyat. De què parlaríem aleshores? És veritat, de què parlaríem aleshores? Està vostè molt sol, reverend. Hauria vostè de casar-se. Perquè vostè, amic meu, sembla no donar-se compte que els homes que s'entossudeixen en permanèixer solters acaben convertint-se en una verdadera tentació pública. Els homes haurien de tenir més precaució, ja que el celibat porta els més dèbils a la deriva. Però és que un home casat no resulta igual de tentador que un de solter, senyoreta Pris.
Cap home casat resulta tentador si no és per la seva dona. I a vegades he sentit a dir que ni tan sols per ella. Això dependrà de la capacitat intel·lectual que tingui la dona. Per això vostè, reverend, ha de triar una dona madura amb la que poder confiar, ja que les jovenetes sempre resulten verdes. Què vol dir en verdes? Parlo metafòricament, és una metàfora de la hortifruticultura. Però, i on estarà la Ceci? Oh, senyor Wolf! Oh, senyor Wolf! Quina sorpresa! No l'esperem fins el dilluns a la tarda. He tornat abans d'hora. Què tal, reverend, tot bé? Oh, espero que aquest aire ombrívol que em porta no signifiqui cap desgràcia, senyor Worthing. El meu germà Més extravagàncies? Deutes? Disbarats? és mort. Oh! El seu germà! Que morti! Oh! Del tot per sempre. Quina lliçó! Espero que n'aprengui. Oh, el meu més sincer bes, senyor Worthing. Li queda a vostè el consol de saber que va ser dels dos germans el més generós i noble. Pobre germà Frank. La veritat és que era un bala perduda, però tot i així ha estat un trasbals. Oh, i va poder assistir-lo en els seus darrers momentums? Sí. No, dic que no. Ho vaig saber ahir per un telegrama que vaig rebre del director de l'hotel. Pulmonia fulminant. Tothom recull el que sembra. Caritat, senyoreta Prism. Caritat, ningú és perfecte en aquesta vida. Jo mateix soc molt aficionat a les dames. El joc de les dames, dona, un joc. En fi, senyor Worthing, suposo que l'enterramiento es farà en aquestes contrades, no? No, sembla ser que va manifestar la seva voluntat de ser enterrat a París. A París? A París. A París? A París. I una mierda a París! Aquest detall indica la poca sensatesa dels seus darrers moments. En fi, senyor Worthing, suposo que la meva pràctica del diumenge voldrà que faci una al·lusió en aquesta desgràcia domèstica, oi? Ah, doni un perfecte! El meu sermó del sentit del banal desert es pot adaptar a diferents situacions joioses o, com en aquest cas, aflictives. L'he pronunciat infinitat de vegades, en batejos, en comunions, en festes de la cel·la, en dies de penitència i en dies festius. El darrer cop va ser a la catedral, com a sermó de caritat en favor de les classes altes, i el bisbe hi era present i va quedar fascinat de les comparacions que feien al meu sermó. Ara que parlem de batejos, reverend, m'imagino que vostè sabrà batejar. Ha de saber que és un dels deures del reverend en aquesta parròquia. Es tracta d'algun xaval pel qual tinc un especial interès, ho dic perquè el seu germà era solter. Sí, solter. La gent que només viu per divertir-se sol permanèixer soltera. No, aquesta tarda, si no té cap inconvenient, m'agradaria que em bateges a mi. Oh, però senyor Worthing, vostè el més segur és que ja està batejat. La veritat és que ho dubto. És que no pot ser. Té algun dubte al respecte? Sí, molt em temo que sí. Bé, segons els textos de l'antic evangèlic de Salomó, la immersió adulta és perfectament canònica. La immersió. No passi ara amb l'aspersió. Serà més que suficient. I a quina hora vol que es dugui a terme la cerimònia, senyor Worthing? A les 5, si a vostè li va bé. Aviam, 1, 2, 3, 14... Bueno, amb aquella mateixa hora tinc un cas de bessons que... un altre mateix. No em sembla gaire divertit batejar-me amb dos nens. A les 5:30 podria ser. I tant, home, cap problema. I ara, senyor Worthing, el deixa lliurar-se al seu dolor fraternal. Però no es deixa batre àspera aquest dolor. Sap per què? Perquè sovint aquesta mena de desgràcies són benediccions disfressades. Aquesta em sembla que és una benedicció sense disfressa. Clejant! Quina alegria que hagis tornat! Oh! Però per què vas vestit d'aquesta manera? Cecily! Pobre filleta meva! Oh, però, Clejant, per què fas aquesta cara? Si sabessis la sorpresa que t'espera, qui creuen que està al menjador? Qui? El seu germà! El meu germà? Sí. Això és impossible. El teu germà, Frank! Oh, però no diguis No pot que ser. no. I si no diguis que no, no pots renegar d'ell, encara que s'hagi portat malament. Vaig a dir-li que
Que vingui! Carai, que sorpresona! Ara que ens havíem resignat tots amb aquesta pèrdua, aquesta sorpresa em sembla particularment desoladora. El meu germà al menjador? Això és impossible, no pot ser. No. Benvolgut, germà John. He vingut expressament des de London per demanar-te disculpes per tots els mals de cap que t'haig ocasionat i per comunicar-te que he decidit canviar de vida. Oncle John, per què no li dones la mà al teu propi germà? Ell sap perfectament per què. Oh, però, no siguis rancuniós. Tothom té alguna virtut, fins i tot ell. Precisament en Frank m'ha parlat d'un amic seu. Sí, un tal Bunbury. Un senyor tetraplègic al que ell cuidi amb abnegació, renunciant a totes les coses de la vida. T'ha parlat de Bunbury. Sí, m'ha dit tan malament que ho passa aquest pobre senyor. Bunbury. En reconec tota la culpa, però la veritat, esperava una rebuda molt diferent. No sé, més cordial, més efusiva, sobretot tenint en compte que és la primera vegada que vinc al camp. Oncle John, si no li dones la mà immediatament al teu germà Frank, no et perdonaré en la vida. Que no em perdonaràs? En la vida! Mai! Està bé. Però aquesta és l'última vegada que ho faig. Aleluia! Quina reconciliació més perfecta! Què us sembla, senyoreta, si deixem els dos tigres de Bengala que es fiquin al dia dels seus assumptes, Cecily, faci el favor d'acompanyar-nos. Amb molt de gust, senyoreta Prisa. Vine aquí. Has fet una obra preciosa, xiqueta. No siguem prematurs en els nostres judicis. Algie. Frank. Algie. Frank. Algie. Oh, Frank. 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 Algie. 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 Frank. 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 Algie. Ara em faràs el favor d'escampar la boira d'aquí. No tens cap dret a bomboritzar d'aquell lloc. Senyor Bossing, he de desempaquetar l'equipatge d'aquest senyoret i l'he deixat al costat de l'habitació seva, senyor. El seu equipatge. Sí, señor, el equipaje del personaje este. Lo he desempaquetado y lo he colocado al lado de la habitación suya. El seu equipatge. Sí, señor. 4 maletes, 3 sabatés, 2 sombrereros, una caja de profilácticos. No necessari. Sí, crec que no em podré quedar amb vosaltres gaires dies. Merriman! Epa! Prepari, si us plau, el cotxe i torni a empaquetar l'equipatge del senyoret Frank. El senyoret Frank ha rebut un telegrama que l'obliga a tornar immediatament aquesta tarda a Londres. Sí, senyoret. Jo no he rebut cap telegrama. Sí que l'ha rebut. A més, la Cecily és preciosa. Prohibeixo que parlis així de la senyoreta Cardew, no em fa cap gràcia. Ah, sí? Doncs mira, a mi tampoc em fa cap gràcia aquest vestuari que portes, que és ben ridícul. Per què no et passa a canviar? Mira, Algie, la teva simple presència aquí és un insult a les meves flors. Ah, no et penses canviar? Molt bé, en aquest cas no puc abandonar un amic que està de vol. Et recordo que el teu tren surt a les 16:05. El teu bomborisme no ha funcionat aquesta vegada. Molt bona tarda i que vagi molt bé a Londres.
a mi em sembla que ha estat el meu bomborisme tot un èxit. Li fa res que regui les flors? Pensava que estaria vostè amb l'oncle John. Ha anat a demanar que preparin el cotxe. Van vostès a donar un tom? Un tom que acaba a l'estació. A l'estació? Això vol dir que ens hem de separar? Així sembla. Sempre és trist separar-se dels amics que s'acaba de conèixer. Gràcies, senyoreta Cecily. Gràcies. Señorito, el vehículo le está esperando en la puerta para partir. Que esperi, Merriman, 5 minuts. Senyoreta Cecily, espero que vostè no es molestarà, senyoreta Cecily, si m'atreveixo a dir-li, senyoreta Cecily, que em sembla vostè, senyoreta Cecily, la personificació mateixa de la perfecció en persona. Aquesta franquesa l'honora, Frank. Suposo que no tindrà inconvenient en què anoti aquesta observació al meu diari. Porta vostè un diari? Sí. Em permet? Oh, no, de cap manera. Com comprendrà, això és una relació de pensaments i impressions d'una senyoreta i, per tant, destinat a la seva edició. Espero que vostè me'n compri un exemplar quan surti publicat. I tant, i tant. Però continuï. Ens havíem quedat a la personificació de la perfecció en persona. Ai, no faci això, Frank. No sé com s'escriu. Senyoreta Cecily. Sí? Des que l'haig vist m'atreveixo a dir-li que l'estimo bojament, Bojament. apassionadament, Apassionadament. desesperadament. Desesperadament. A ver, muchacho, que está el coche esperándote para que te largue de aquí. Yo tengo mucho que hacer. Merriman. Oh, Merriman, torni la setmana que ve a la mateixa hora. Sí, Merriman. Polla cabra este. Em sembla que no li farà massa gràcia a l'oncle John que pensi vostè quedar-se fins la setmana que ve a la mateixa hora. Cecily! L'estimo! Vol ser vostè la meva dona? Esclar que sí! Sí? Sí, però si fa 3 mesos que estem compromesos. 3 mesos? 3 mesos, dijous que ve. Dijous que ve? Sí. I com és que ja estem compromesos? Des de que l'oncle John em va dir que tenia un germà que era un bala perduda, vostè es va convertir en el tema de conversa amb la senyoreta Prism. I com puc comprendre, un home del que tant es parla acaba per convertir-se en atractiu. Sí, i el cas és que Sí. estic enamorada de vostè. El 14 de febrer, Sí. vostè se'n va declarar a sota d'aquell llorer. Sí? I jo li vaig dir que sí. Jo li vaig comprar aquest anell per mi, en nom seu, el dia següent. És vostè un àngel, Cecil, és molt bonic. És que vostè té molt bon gust. Gràcies. Ai, i també vostè m'ha estat escrivint aquestes cartes. Sí? Jo? Però si jo no... Me les he escrit jo mateixa. Se les ha escrit ella mateixa. 3 per setmana. 3 per setmana. Puc llegir-les? No! Les que em va escriure després de trencar són molt boniques.
Així que vàrem trencar i tot? Sí, miri, 22 de març. Avui, ruptura de relacions amb Frank. Era del tot necessari. El temps continua esplèndid. Cecily, i per què vàrem trencar? Què havia fet jo? Res. A més, Cecily, no m'agrada trencar una relació si el temps continua esplèndid. Oh, però no hauria estat una relació seriosa si no haguéssim trencat. Però això el vaig perdonar abans d'acabar la setmana. Oh, és vostè deliciosa, Cecily. Que romàntic. Ai, sí, que romàntic. Cecily, Frank, suposo que ja no tornarem a trencar, oi? suposo que no. I, a més, no el podia deixar escapar amb un nom com el seu. El meu nom? Què té el meu nom? Encara que se'n rigui de mi, li he de confessar que sempre he somiat estar amb un home que es digui Frank. Frank, no sé què té aquest nom, m'inspira una confiança absoluta. Cecily, vostè no m'estimaria si jo em digués és un dir... Algernon. Algernon? Què té de dolent, Algernon? Trobo que és un nom prou aristocràtic, força distingit, gens comú, Cecily. Vostè no m'estimaria si jo em digués Algernon, Algi. Podria respectar-lo, Frank. Podria, fins i tot, admirar el seu caràcter. Però estimar-lo? Impossible! Bé, senyoreta Cecily, suposo que el reverend d'aquesta parròquia deu estar al corrent de totes les pràctiques religioses, oi? El reverend Chasuble és un pou de ciència. La té tota dins. Fixi's que no ha escrit mai cap llibre. Necessito veure'l de seguida. Es tracta d'un bateig, vull dir, d'un assumpte importantíssim. No trigaré ni mitja hora. No em pot deixar abandonada mitja hora. Només li concedeixo 20 minuts. Fet. 20 minuts. Cecily. No marxi. No marxo. Cecily. No s'amagui. No m'amago. Cecily. La torre és aquí. Quin nom, Moltes gràcies. Una tal senyoreta Farfa acaba d'arribar de l'estació preguntant pel senyor Wossing per un assumpte molt important, m'ha dit. No es troba el senyor Worthing a la biblioteca? Yo, señorito, he visto aquí que iba a dirección a la rectoría. Doncs digui-li amb aquesta senyoreta que passi. Sí. Ai, Merriman, prepari el té. La senyoreta Fairfax, Deu ser una d'aquestes senyores madures que ajuden a l'oncle John a les obres filantròpiques de Londres. No m'agraden les dones filantròpiques. Són massa atrevides. La señorita Farfa. Hòstia. Permeti que em presenti. Soc Cecily Cardew. Cecily Cardew, un nom preciós. Alguna cosa em diu que serem grans amigues. És vostè molt amable. Vol seure? No té inconvenient en que li digui Cecily, veritat? Encantada. I vostè em dirà Gwendolyn? Si vostè vol. Aleshores tot bé. Això sembla. El meu papà és Lord Bracknell. Suposo que vostè no ha sentit mai a parlar d'ell, oi? No crec. Fora del cercle familiar, el papà és poc conegut. Afortunadament, crec que és com ha de ser. La llar és la veritable esfera d'un home. I quan un home comença a descuidar les seves obligacions domèstiques, se'ns torna lamentablement afeminat, no li sembla? I això no m'agrada gens. Els fa molt atractius. Cecily, la mamà que té respecte a l'educació i idees molt severes, m'ha ensenyat a ser sumament curta de vista. Li molesta a vostè ensenyar-me els seus perfils? En absolut, Gwendolyn. M'agrada molt que em mirin. L'altre perfil? Sí, clar.
I què, ha vingut vostè aquí de visita? Oh, no pas. Visc aquí. Ah, sí? Amb la seva mamà o...? Oh, no. No tinc mare, ni cap parent. És possible? El meu tutor, amb l'ajuda de la senyoreta Prism, és qui s'encarrega de mi. El seu tutor? Sí, el senyor Worthing. Ah. És estrany que el senyor Worthing mai m'hagi dit que tenia una pupil·la. Això encara fa més interessant. Cecily em fa vostè molt bé, però li he de confessar que ara que sé que és vostè pupil·la del senyor Worthing, m'agradaria que fos menys jove i menys atractiva. Li dic amb tota la franquesa. Faltaria més. Sempre que s'ha de dir alguna cosa desagradable, s'ha de fer amb franquesa. Doncs bé, amb tota la franquesa li diré que m'agradaria que tingués els 52 ben complerts i que fos més lletja del que se sol ser amb aquesta edat. Encara que no crec que Frank, que em fos infidel, no s'adiu amb el seu caràcter. Vostè perdoni, Gwendolyn, ha dit vostè Frank? Sí. Però el senyor Frank Worthing no és pas el meu tutor, sinó el seu germà. Frank mai m'ha dit res d'un germà. Durant molt de temps no han tingut molta relació. M'ha tret un pes de sobre, Cecily. Estava ja preocupada. Així que el senyor Frank Worthing no és el seu tutor. No, més aviat sembla que jo seré la seva tutora. Com diu? Estimada Gwendolyn, no voldria pas tenir secrets amb vostè. De totes maneres, sortirà la notícia un dia d'aquests al diari local. El senyor Frank Worthing i jo estem compromesos. Estimada Cecily, aquí hi ha d'haver algun error. El senyor Frank Worthing ha demanat la meva mà. La notícia sortirà al Morning Post del dissabte com a muntat. Ja. Gwendolyn, fa 10 minuts justos que en Frank se m'ha declarat. Ho pot comprovar a través del meu diari, que és molt fiable. És molt curiós. Ahir a la tarda, a les 5:20 en punt, en Frank em va preguntar a mi si volia ser la seva esposa. Si vostè vol assegurar-se d'aquest fet, aquí té el meu diari. Miri, miri. Bé, senyoreta Fairfax, em sap greu dir-li i em veig amb l'obligació de fer-li veure de que després en Frank ha canviat d'opinió pel que respecta a vostè i en cap cas penso retreure-li res després de casats. Señorita, ¿sirvo esto que yo tengo mucho que hacer? Sí, Merriman. ¿Qué jardín tan bien cuidado tiene, señorita Cardio? Me alegra que le agrade, señorita Fairfax. No tenía ni idea de que hubiera flores en el campo. Oh, les flors aquí son tan comuns com la gent a Londres. Personalmente no entiendo cómo alguien puede vivir en el campo. El campo siempre me aburre. ¿Sucre? No, gracias. El azúcar ya no está de moda. ¿Pastillas o pastetes de mantega? Pastitas de mantequilla, por favor. El pastel ya no se estila en ninguna casa elegante. Merriman, ja li pot dur això a la senyoreta Fairfax. Ay, señorita, que yo soy jardinero, no sirvienta. Merriman! Su relaxing cup of coffee, señorita. Tothom sap del meu bon caràcter i de la meva paciència, però està vostè anant massa lluny, senyoreta Cardi. Pel meu fidel promès, per en Frank, sóc capaç d'anar tan lluny com faci falta. Des del primer cop d'ull he desconfiat de vostè. Tinc la impressió, senyoreta Fairfax, que li estic fent perdre un temps preciós. Estic segura que tindrà vostè altres visites del mateix gènere per fer la contrada. El meu Frank! Gwendolyn, amor meu! Un moment, és veritat que tens un compromís de matrimoni amb aquesta senyoreta? Amb Cecily.
Però qui t'ha posat aquesta idea al cap? Ai, em pots besar? Ja sabia jo que estava equivocada, senyoreta Fairfax. El cavaller que ara mateix l'està abraçant és el meu tutor, John Worthing. Com? Que és l'oncle John? John? I aquí ben franc. Cecily, amor meu! Un moment. Què va ser? És veritat que tens un compromís de matrimoni amb aquesta senyoreta? Amb quina senyoreta? Amb la Gwendolyn? Sí, amb la Gwendolyn. Però què dius? Qui t'ha posat aquesta idea al cap? Ya sabía yo que estaba usted equivocada, señorita Cardew. El caballero que ahora mismo la está besando es mi primo, Algernon Moncrief. Algernon? Es diu vostè Algernon? No ho puc negar. I vostè es diu John? Jo podria negar-ho. Però reconec que em dic John. Ens heu estat enganyant miserablement. La meva pobra Cecily. La meva desventurada Gwendolyn. Em considerarà vostè una germana, veritat? Sí, però primer vull fer-li una pregunta al meu tutor. Excel·lent. Senyor Worthing, respongui. On és el seu germà, Frank? Les dues hem donat paraula de matrimoni al seu germà. Per tant, ens interessaria saber on es troba el seu germà Frank. Gwendolyn, Cecily, els diré que no tinc cap germà que es digui Frank. Mai he tingut cap ni penso tenir cap, de cap manera. Cap? Cap germà? Cap, de cap manera, de cap classe, de cap color, no? Mai, cap! Mai cap. Cecily, està molt clar. Ni vostè ni jo ens hem compromès amb ningú. Quina situació més desagradable per dues jovenetes. Anem, no crec que ens segueixin. Com ens han de seguir? Els homes són tots uns covards. I això és el que en dius tu, bomboritzar? Sí, amic meu, el millor bomborisme que he vist mai. No tens cap dret a bomboritzar aquí. Perdona, amic meu, però el bon bomborista pot bomboritzar on vulgui. Qualsevol bomborista seriós ho sap. Bomborista seriós. Sí, amic meu, s'ha de ser molt seriós quan es parla de divertiment. En canvi, tu em sembla que ets molt poc seriós. I pel que fa al teu benvolgut germà Frank, em sembla que et pots començar a oblidar de les teves escapadetes a London per visitar-lo. Doncs pel que fa a la teva conducta amb la senyoreta Cardew, em sembla intolerable i no em fa cap gràcia que abuses així d'una noia càndida, senzilla i respectable com la senyoreta Cardew. Sí? Doncs mira, jo tampoc no trobo cap excusa que hagis seduït una noia intel·ligent i instruïda com la senyoreta Gwendolyn Fairfax. I això deixant de banda que és la meva cosina. Jo volia casar-me amb Gwendolyn, l'estimo. I jo amb la Cecily, la bona. Doncs dubto que et puguis casar amb la Cecily. Com jo veig problemàtic el teu casament amb la senyoreta Fairfax. No puc entendre com després de tot això pots estar aquí tan tranquil menjant pastetes. Les pastetes no es poden menjar passant nervis. Les pastetes s'han de menjar sempre a poc, és l'única manera de menjar-les sense embrutar-se. A més, quan estic enmig d'un embolic, l'únic consol que tinc és menjar. Sí, tothom que em coneix sap que ho deixo tot, absolutament tot menys el menjar. I el beure. Ara menjo perquè em sento desgraciat. I perquè aquestes pastetes estan requete fotudament bones. No vols una mica de pastís? El pastís no m'agrada. Però, Algi, quan te n'aniràs d'aquí? No voldràs que marxi sense sopar. Seria absurd. Mai no marxa un sense sopar, excepte els vegetarians. A més, a 3:15 he d'anar a la parròquia per batejar-me amb el nom de Frank. Ja he quedat amb el reverend Chasuble. Abans he quedat jo amb el reverend Chasuble a 2:15, a les 5 per a batejar-me amb el nom de Frank. I com comprendràs no ens posarà els dos el mateix nom. A més, jo no estic batejat, en canvi tu ja estàs batejat. Sí, però fa molts anys que no em batejo. Però tu ja estàs batejat i això és l'essencial. Per això sé que ho puc tornar a suportar. En canvi, tu, si no estàs completament segur d'haver estat batejat, faries bé de no començar, Seria una imprudència i et podria sentar malament. No oblides que aquesta mateixa setmana
Un parent teu ha estat a punt de morir de pulmonia fulminant. Sí, però tu mateix m'has dit que les pulmonies fulminants no són hereditàries. No ho eren abans, sens dubte, però ara m'atreveixo a assegurar que ho són. La ciència progressa molt de pressa. Més bestieses, és que no dius més que bestieses, Algernon, quan te n'aniràs d'aquí? Però si encara no m'he pres el té, i encara queda una pasteta. Vols? Prova que encara tenen una miqueta de sentit del pudor. Han estat menjant pastetes de mantega. És això símptoma de penediment? Podria vostè tossir una mica? Però si n'estic constipada. Venen! Ens miren! Quin atreviment! Guardem un silenci digne. Naturalment, això és el que hem de fer. Aquest silenci digne és deplorable. Sí, però no serem les primeres a parlar. No. Senyor Worthing, he de fer-li una pregunta. De la seva resposta en depenen moltes coses. Senyor Moncrief, respongui'm, per què s'ha fet passar pel germà del meu tutor? Per poder conèixer-la vostè, senyoreta Cecily, sens dubte. La resposta sembla satisfactòria, oi? Sí, estimada, si se la vol creure. No me la crec, però això no influeix en la bellesa de la seva resposta. Cert. Senyor Worthing, quina relació dona vostè a l'existència d'aquest suposat germà? El va inventar per venir a veure'm a Londres amb freqüència? No en tinc cap dubte, senyoreta Fairfax. Tinc els meus dubtes, però és per a dissipar-los. L'explicació sembla satisfactòria, veritat, Cecily? Jo estic satisfeta. Aleshores, creu vostè que hem de perdonar-los? Sí! Vull dir, no. Cert. Hi ha principis en joc que una no pot abandonar. Qui els hi diu? Els seus noms de pila continuen sent una barrera infranquejable. Això és tot. Els nostres noms de pila, això és tot, però si ens batejaran aquesta mateixa tarda. I farà per mi aquesta cosa terrible? Sí. Per complaure'm! Està vostè decidit a suportar tan terrible prova? Ho estic. Quin moment més, amor meu! Cuando diràs tu madre? Sense amor meu! Correu. Ara que Pero qué cursis son estos picos. ¡Fuera! ¡Lady Bracknell! ¡Gwendolyn! ¿Qué significa esto? Pues sencillamente, mamá, que el señor Worthing y yo estamos comprometidos. ¡Ven aquí! Caballero, en cuanto me he enterado de la fuga súbita de mi hija por su doncella de confianza, he salido en su persecución y no he vacilado en tomar un tren de mercancías o cercanías. Su desventurado padre cree que está en una conferencia de duración extraordinaria y no me propongo a sacarle de su error. En realidad, nunca le he sacado de sus errores. No creo necesario comunicarle que estoy decidida, absolutamente decidida, que a partir de este momento quede cortada cualquier comunicación entre usted y mi hija.
Y en este punto, como en todos los puntos, soy absolutamente inflexible. Señor, retiro el servei que yo tengo que hacer. Sí, Merriman, he dado mi palabra de honor a Gwendolyn. Lady Bracknell. No importa eso, caballero. En cuanto a Algernon, Sí, tía Augusta. ¿Algernon? Sí. Dime, tía Augusta. ¿Me podrías decir por qué estás con esta señorita? Porque estoy con esta señorita. Mira, lo que te tengo de que decir exactamente es lo siguiente. Que, ¿sabes qué ha pasado con el pobre Bunbury? Pues que el pobre Bunbury ya no está aquí, de hecho. ¡Ha muerto! ¡Oh! ¿Muerto? ¿Y cuándo ha muerto el desgraciado de tu amigo Bunbury? Ha debido ser muy repentino. Pobre Bunbury, esta misma tarde. ¿Y de qué ha muerto? Bunbury ha explotado. ¿Explotado? ¿Ha sido víctima de algún atentado terrorista? Lo que quiero decir, tía Augusta, es que los médicos descubrieron que Bunbury no podía vivir y por lo tanto Bunbury desapareció, expiró, se murió. En definitiva, que Bunbury la palmó. Eso es un exceso de confianza en la opinión de los médicos. Pero me alegra saber que el señor Bunbury por fin haya tomado una decisión. Y ahora que nos hemos liberado del señor Bunbury, ¿podría alguien decirme quién es esa personita, la mano de la cual tiene entre las suyas mi sobrino Algernon de una manera tan impropia? Esta señorita es la señorita Cecily Cardew. Mi pupila. Tía Augusta, he dado mi palabra de casamiento a la señorita Cecily. ¿Puedes hacer el favor de repetírmelo? El señor Moncrief y yo estamos comprometidos, Lady Bracknell. ¿No será que no sé lo que tiene de excitante el aire de esta zona en particular? Será el polen. O la bilirrubina. Pero el número de compromisos matrimoniales supera el término medio de las estadísticas suministradas por nuestro gobierno. Bien, creo que unas preguntas preliminares no estarán de más, señor Worthing. La señorita Cardew tiene algo que ver con alguna de las estaciones de ferrocarril de Londres. Lo pregunto porque hasta el día de ayer yo no tenía ni idea que hubiese personas o familias que descendiesen de una estación de término. La señorita Cardew es nieta del difunto señor Thomas Cardew, domiciliado en la plaza de Gervais 149, así como también en Darkie, en Fifeshire y en Escocia. Esto no suena nada mal. 3 domicilios inspiran confianza. ¿Qué prueba tiene usted de su autenticidad? He guardado los registros de la corte de la época, todos, cada uno de ellos. Están a su disposición por si quiere examinarlos. He encontrado errores en estas publicaciones, pero de momento todo me satisface. También pongo a su disposición el certificado de nacimiento. Bautismo. Vacunación. Tosferina. Rubeola. Sarampión. De la señorita Cardew. Vaya, una vida muy accidentada para una chica tan joven. Yo no soy partidaria de las experiencias prematuras. Gwendolyn, ya casi es la hora del tren. Por cierto, señor Worthing, ¿podría usted decirme si esta señorita tiene alguna fortuna? Unas 130.000 libras en fondos del tesoro. Eso es todo. Gracias, Lady Bracknell, por su visita. Un momento, señor Worthing. 130.000 libras. Y en fondos del tesoro. Ay, ahora que la veo mejor, me parece que la señorita Cardew es bastante atractiva. Acérquese usted, querida. Oh, preciosa. Pero viste usted con una sencillez. ¿Y el pelo? Claro que eso es peccata minuta. Una buena doncella francesa experimentada puede hacer milagros en un abrir y cerrar de ojos. Yo misma recomendé una Lady Lansing y 3 meses más tarde no la conocía ni su marido. 6 mesos després no la coneixia ni la mare que la va parir. ¿Puede usted girarse?
Oh, perfecta, tal como esperaba. ¿Y su perfil tiene unas posibilidades? Los dos puntos flacos de nuestra época son la falta de principios y la falta de perfil. Esa barbilla más alta. Hoy las barbillas se llevan altas. Supongo que sabrá que Algernon no tiene nada más que deudas. Pero yo no apruebo los casamientos por interés. Yo misma, cuando me casé con Lord Bracknell, no tenía ni un céntimo. Y no supongo que eso fuera ningún obstáculo. Bueno, creo que tendré que dar mi consentimiento. Gracias, tía Augusta. ¿Puede llamarme en lo sucesivo? Tía Augusta. Gracias, tía Augusta. ¿Puede usted besarme, Cecily? La boda opino que cuanto antes mejor. Gracias, tía Augusta. Yo no soy partidaria de las relaciones largas. Dan pie a que los novios se conozcan demasiado antes de casarse. Y esto no es prudente. No. Perdone, Lady Bracknell. Yo soy el tutor de la señorita Cardew y ella no puede casarse sin mi consentimiento. ¿Qué? O hasta que sea mayor de edad. ¡Ah! Y yo no doy mi consentimiento. ¡Oh! ¿Y eso por qué? Algernon es un partido extremadamente aceptable. No tiene nada, pero aparenta mucho. ¿Qué más se puede desear? Tengo sospechas fundamentadas de que es un impostor. ¿Impostor yo? ¿Mi sobrino? Imposible, si es alumno de Oxford. Oxford. Esta tarde se ha presentado en mi casa usando un nombre falso. Se ha quedado a tomar el té y se ha comido todas las pastitas y él sabe perfectamente, y encima fingiendo que era mi hermano. Él sabe perfectamente que no tengo ningún hermano ni pienso tenerlo. Mi decisión es también irrevocable. No doy mi consentimiento. ¿Qué edad tiene usted, Cecily? Tengo 19, pero en las veladas declaro 20. Hace usted bien, eso le da un aire muy calculador. Bueno, no queda demasiado para que sea mayor de edad. Disculpe, Lady Bracknell, pero según dispone el testamento de su abuelo, la señorita Cardew no será mayor de edad hasta que cumpla los 35 años. ¿Qué? Esto no es una grave objeción. La alta sociedad está llena de mujeres que por propia voluntad tienen 35 años. Yo misma, por ejemplo, tengo 35 años desde que cumplí 40, y eso ya hace unos cuantos años. Algi, Sí. m'esperaràs fins que em compleixi 35? Cecily, t'esperaria tota la vida, saps que ho faria. Ai, ho pressentia, però jo no puc esperar tant. Em molesta molt esperar algú, ni que siguin 5 minuts. Oh, què podem fer aleshores, senyoreta Cardew? No ho sé, senyor Moncrief. Señor Worthing, le ruego que cambie de sus ideas. I jo i nosaltres ens afegim a la proposta de tia Augusta. Lady Bracknell, de usted depende todo. En cuanto consienta mi casamiento con Gwendolyn. Su proposición es del todo inadmisible. Entonces solo podemos aspirar al celibato los 4. Oh! Vamos, que ya hemos perdido 5 o 6 trenes. ¿Dónde estaríais los mateixos? ¿Bautizos? ¿No es demasiado prematuro? Estos señores me han transmitido su voluntad de bautizarse inmediatamente. ¿A sus años? Algernon, te prohíbo que te bautices. Sí. Així que no hi haurà cap bateig avui, doncs me'n torno a l'església. La senyorita Pris em deu fer més d'una hora que l'espera. ¡Alto! La señorita Prisem. ¿Ha dicho usted la señorita Prisem? Sí, señora, a reunirme con ella voy. Permítame, esta señorita Prisem es una mujer de aspecto repulsivo y vagamente relacionada con la educación. La señorita Prisem es una dama cultísima y la viva imagen de la respetabilidad. Evidentemente es la misma, no hay duda. ¿Podría usted decirme qué posición ocupa en su casa? Oh, señora, yo soy soltero. La señorita Prisem es la compañera institutriz de la señorita Cardew. Es imprescindible que la vea inmediatamente. Ordene que alguien la vaya a buscar.
Precisamente allí a lo lejos veo que llegas, habrá cansado de esperarme. M'han dit que esperés a la sagristia i ja portava 1 hora i 3 quarts. ¡Prisa! ¡Venga usted aquí! ¡Prisen! ¿Dónde está el niño? Hace 28 años que usted salió de mi casa con un cochecito que contenía una criatura. Era un recién nacido y de sexo masculino. Usted salió a pasear y no volvió nunca jamás. La policía encontró el cochecito abandonado y dentro del cochecito solo encontró el manuscrito de una novela en 3 volúmenes de un sentimentalismo más que repugnante. Pero del niño, ni rastro. ¡Prisa! ¿Dónde está el niño? Lady Bracknell. Le tengo que confesar, avergonzada, que no lo sé. Ojalá lo supiera. Però aquell dia jo em vaig sortir a passejar el nen i també portava una maleta, una mica usada però de gran capacitat. Volia guardar el manuscrit d'una obra literària que havia escrit en les meves estones de lleure. I en un moment de distracció mental que mai podré perdonar-me, vaig posar el manuscrit al cotxe i el nen a la maleta! Senyoreta Prism, podria dir-me vostè on va deixar oxidada la maleta? No me faci aquestes preguntes, senyor Ward. És molt important per a mi. Doncs al guardarroba d'una de les principals estacions ferroviàries de Londres. Vostès m'esperaran aquí un segon, podrà esperar-me, Gwendolyn. Si vostè no tarda massa, yo lo espero toda la vida. ¿Y qué opinión le merece todo este esperpento, Lady Bracknell? Yo no sospecho nada. Ya sabe usted, reverendo, que en las grandes familias no se admite la posibilidad de coincidencias extrañas. Son cursis. Pobre Fleijon, què li passa? El senyor Worthing sempre ha estat un home molt impressionable. Vaja, sembla que en John està una miqueta excitat aquesta tarda. Ah, tantes emocions m'han empegat la migranya de la senyoreta Prism, així que, com diuen en mi pueblo, hasta luego, americano. Ai, aquesta incertesa és espantosa. Espero que no duri gaire. Ai, mare. Senyoreta Prism, és aquesta la maleta que vostè va deixar oblidada? Sembla la meva maleta. Sí! Aquí hi ha la cremada que va produir l'explosió del termo a Leamington. I sí, aquí a la tanca hi ha les meves inicials. LP! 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 Letícia Prism! Letícia Prism! Sens dubte és la meva maleta. Senyoreta Prism, vostè ha recuperat alguna cosa més que la maleta? Jo, és veritat que vostè va deixar oblidat la maleta. Mamà! Senyor Martin, soc soltera! Soltera? No reconec que és un cop baix. I jo la perdona a vostè, mamà. Senyor Martin, està vostè en un error. Aquesta senyora li podrà explicar qui és vostè en realitat. Aquesta? Amb totes les que hi ha a la sala i esperi, que ara pregunto jo. Lady Bracknell, ¿tendría usted la bondad de decirme quién soy?
No creo que le agrade demasiado saber que usted es el hijo de mi pobre hermana, la señora Moncrief. Y por tanto, el hermano mayor de Algernon. Germanet! Germanet! Què vols, germanet? Soc el germà, celebrat, el bola perduda. Ai, Déu meu. Saps què passa? Que mai no he fet pràctiques. Però un moment. Què? Com es diu vostè ara? Com es diu vostè que ara ja no és qui era abans? És veritat, ara com et dius, eh? Lady Dagny. Tia Augusta. Quin tal, ¿no? Tía Augusta, ¿tendría usted la amabilidad de decirme si estaba bautizado cuando aquí la señorita Prism me perdió? Sí, però amb quin nom? Todo lujo que con dinero puede comprarse fue derrochado en usted por sus padres ciegos de cariño, incluyendo el bautismo. Aleshores estava batejat i com diu l'Algernon, amb quin nom, la seva decisió respecte a un nom no canvia. Jo no canvio mai, excepte en qüestions d'afecte. Oh, quina dona vostè, Gwendolyn! Lady Brandon. Tia Augusta. És que em costa molt. Tía Augusta. ¿Y podría decirme usted con qué nombre estoy preparado para lo peor? Siendo usted el primogénito, lo natural es que lo bautizaran con el nombre de su padre, el general. ¿Y cuál es el nombre del general? Por más esfuerzos que hago, no consigo recordarme del nombre del general. Pero estoy segura que tenía un nombre. No se lo haríem com els gossos. L'Algernon no tenen recordes del nom del nostre pare. Però què dius, germanet? Papaito i jo mai vam tenir una relació massa fluida. Sí, Papaito. Papucci va morir abans de que jo complís l'any. Oh, sí. Pues entonces, bueno, no sé qué podemos hacer. Virgencita de Guadalupe, Moreneta de la Serra y Santa Quiteria de Corbí. Tan rics y tan rucs, señor. Si les parece, podríamos consultar un anuario militar de la época para resolver este misterio tan misterioso, chico. Vete, man. El general era un hombre esencialmente de paz, excepto en su vida doméstica. Pero estoy segura que su nombre aparecerá en algún anuario militar. Aquí están los darrers 40 anys. General Malam, Maxbom, Mackley... Quins noms? Marby, Mixmi... Mourinho! Montoro! Marchena! Moncrief! Teniente en 1840, capitán, teniente coronel, general en 1869. Nom de pila. Gwendolyn. Sí? No li vaig dir a vostè que el meu nom de pila era Frank? Sí. Doncs el meu nom és Frank. Ahora que lo recuerdo, el general se llamaba Frank. Frank! Oh, Frank! Des del primer moment vaig comprendre que vostè no es podia dir d'una altra manera. Gwendolyn, amor meu. Ha de ser terrible per un home descobrir de cop que sempre ha dit la veritat. Cecília, amor meu! Algernon, reverendo, la migrañeta. Ai, la maleta. Lady Drag. Sobrino, me parece que empiezas a dar señales de vulgaridad. Al contrari, tia Augusta, per primer cop he comprès la importància de ser... Frank!